Valencianes i valencians, gràcies per deixar-me entrar a la vostra casa en aquest temps de retrobament, de família i de records. I ho faig des de la casa de tots, el Palau de la Generalitat, que acaba de complir 600 anys. Estos murs, com la nostra terra, han patit guerres i riuades. Estos murs, com el nostre poble, han viscut somnis i esperances. Avui són un símbol del reencontre. Avui són el ciment dels valors que va enfortir ara fa 40 anys del nostre Estatut. La convivència que neix del respecte, la unitat que forja els pactes, la concòrdia que supera divisions. El primer desig per al nou any és la pau. Enguany, els deliris d'un tirà, d'un sàtrapa d'altres temps, han provocat una guerra al cor d'Europa. Una guerra il·legal, immoral, inhumana. Com no recordar estos dies a les seues víctimes? Mares desconsolades, fills òrfens, famílies destrossades, milers de vides perdudes, vides tan valuoses com la nostra. Són terribles els horrors d'una guerra. Per això estem obligats a estendre la mà i ajudar. El poble valencià sempre és solidari. Ha acollit 40.000 refugiats d'Ucrània. Tenim escolaritzats ací a la meitat dels xiquets i xiquetes ucranians que han vingut a Espanya. L'escavo pròximo. Bon Nadal, ucranians. Esta és la vostra terra, una terra oberta, hospitalària. Esperem que este any Europa torne a viure en pau. A més del drama humà, esta guerra ha impactat de ple en les nostres vides. Tot s'ha fet més car, més difícil, més incert. Per això la prioritat màxima de la Generalitat està sent la lluita contra la inflació. Avui, el Consell ha aprovat un nou paquet de mesures per a l'any 23 que reforcen les accions empreses també pel Govern d'Espanya. A la Comunitat Valenciana, les famílies estalviaran un 10% de totes les taxes. No es cobrarà el cànon de sanejament de l'aigua fins al juliol i el transport públic serà gratuït per als joves fins a agost amb un descompte del 50% per a la resta d'usuaris, allò que significa un abaratament del 80% des de fa un any. Aquestes són accions que se sumen a la reforma fiscal valenciana que baixarà els impostos autonòmics al 97% dels contribuents i sempre una política social protectora per minimitzar la fractura social. Perquè la resposta valenciana és clara. Contra la inflació, suport públic. Contra la incertesa, estabilitat. És això el que acabem de fer. Les Corts han aprovat els pressupostos valencians per a el 23. 8 pressupostos en 8 anys. Som l'única comunitat de les més poblades, de les 4 més poblades, que ho ha aconseguit. Un fet clau que dona seguretat, reforça la protecció social i impulsa l'economia. Aquest escenari d'estabilitat ens fa esperar l'any 23 amb una doble actitud, confiança i ambició de progrés. Perquè a pesar de totes les dificultats, que en són moltes, i de tots els problemes, que en són molts, la Comunitat Valenciana està avançant amb força. Avui tenim un rècord històric de treball, 2.076.000 persones ocupades. Per això vull donar les gràcies a l'esforç diari d'empreses, d'autònoms, de treballadors i treballadors que han demostrat una capacitat de superació admirable en un temps tan complex. En cap altra comunitat ha crescut tant l'ocupació. Així, entre totes i tots, hem creat en 7 anys 430.000 llocs de treball. Quasi 500.000 de nous treballadores i treballadors. Eix és el pilar de la via valenciana. Més treball, millor treball, menys desigualtat. L'any 22 deixa una altra fita, l'arribada de Volkswagen. Ara fa un any, el govern valencià treballava amb discreció per acollir la gigafactoria. Avui ja està confirmat. La Comunitat Valenciana ha aconseguit la major inversió industrial de la història d'Espanya. La factoria de bateries de Volkswagen, a Sagunt, generarà, entre directes i indirectes, més de 15.000 llocs de treball i generarà moltes oportunitats per a joves valencians. A més, Ford
acaba de triar Almussafes com a centre neuràlgic per a Europa per als seus vehicles elèctrics, tot i guanyant l'oferta que va fer Alemanya. Tot junt amb el clúster de les empreses valencianes, es convertirà en una referència europea de la nova mobilitat. Això impulsarà l'objectiu econòmic d'esta dècada, una reindustrialització social, digital i sostenible. Es tracta, en tot moment, d'ampliar el mapa d'oportunitats de cada pime, per a cada autònom, per a cada família, per a cada ciutadà, per a cada jove. Eixa és l'essència del nostre autogovern, donar solucions, millorar la vida de les valencianes i els valencians. Perquè, senyores i senyors, amigues i amics, és l'hora de la política útil, d'espentar junts en les qüestions importants, en allò que és rellevant, i també en el conjunt d'Espanya. Moltes vegades molts ens preguntem per què tanta crispació, per què tanta divisió, per què tant de soroll? Espanya necessita un retrobament. Ho sap qualsevol demòcrata. Ni negociar és una debilitat, ni cedir és una rendició, ni pactar és trair. Al contrari, acordar és l'única manera d'avançar en societat. Acordar és el mínim vital democràtic. Ho hem constatat estos dies ara, amb la renovació del Tribunal Constitucional. Este fet hauria de significar un punt d'inflexió en la política espanyola. Hauria d'encetar un cicle de grans pactes. Per això, pel bé de la convivència i amb tota la humilitat, convoque a l'acord. Per completar el desbloqueig de les institucions amb responsabilitat constitucional, per aprovar ja d'una vegada un finançament just, sense més excuses i sense més dilacions, per garantir els recursos bàsics com ara l'aigua, amb justícia, amb equitat entre tots els territoris, per oxigenar les indústries solvents com la ceràmica. És l'hora de reiniciar. Parem, parlem i pactem. Fem-ho amb els valors propis d'allò que és la societat valenciana, una societat de respecte, una societat on no cap el sectarisme, on conviu la diferència, el gran valor de la diferència, una societat honrada que supera les bretxes. És la societat de Marian Ávila, una model de Benidorm amb síndrome de Down, una xica que tomba les barreres a la passarel·la i a la vida. És la societat de Kilian Zaragoza, que ha impulsat la iniciativa Nadie sin su ración diària, per no tirar menjar. És la societat d'Anna Lleó, una jove economista de Castelló que ha obtingut el millor expedient d'Espanya. És la societat de Carlos San Juan, que ha donat una lliçó en defensa dels drets de les persones majors. Totes elles són persones que activen la comunitat valenciana cada dia des de l'anonimat, des de la seva pròpia capacitat de crear. Eixa és la força de la nostra terra, la nostra gent. Una societat que no oblida mai a Dori d'Alcoi, a Amparo d'Alcira, a Maria Luisa Benidorm, ni a Jordi, un xiquet d'11 anys, de Cullera. Són les víctimes de la major indecència, la violència masclista. Hem d'estar units per la igualtat real i la llibertat de les dones. Per què és insuportable aquesta anomalia? Ha de quedar arrere per sempre el temps on només hi havia, com en aquestes pintures que m'envolten, 101 homes i una sola dona amagada. És la unió, és la cohesió, és la corresponsabilitat. Així ho hem fet durant la pandèmia, la pitjor situació de les nostres vides. 2022 ha estat l'any de la tornada. Gràcies a la vacunació hem après a conviure amb el Covid, però encara el Covid està ahí i hem de ser molt prudents. I hem d'aplicar les lliçons, una per damunt de totes, vacunació constants per a tots els virus respiratoris. Per prudència amb la pròpia salut i per responsabilitat amb les persones més vulnerables.
A elles, abans d'acabar, envie tot el meu afecte. Els que pitjor ho estan passant, per les dificultats, per la malaltia, per la soledat, i molt especialment a les persones majors, el tronc que ens agermana. Les institucions i cada un de nosaltres hem d'estar més al seu costat. També dono un abraç especial a les famílies que enguany han perdut a un membre estimat. Eixa cadira buida en Nadal serà un record permanent, una memòria constant. Per ells estem així i per ells seguirem avançant, vivint cada dia. Ara fa 50 anys perdíem a Max Aub, un escriptor irrepetible. En les seues pàgines brilla una reflexió. Siempre se puede escoger. Uno escoge siempre, aunque no quiera. Vivir es escoger. Valencianes i valencians, escollim l'esperança. Junts hem superat els moments més difícils i ara ho tornarem a fer. Junts, des dels valors que ens uneixen, la comunitat valenciana està preparada per a un nou renaixement. Està capacitada per alcançar una societat avançada, amb treball, amb justícia social i amb responsabilitat amb el medi ambient. Desitge que el nou any t'ajude a tu en el teu lliure projecte de vida, el que decidisques. Els desitge a tots vostès i a les seves famílies sort i salut. Així, a les nostres mans, està el futur. Moltes gràcies. Thank you.